Estem aquí al primer míting Bernat Peso a Gavà amb José Canales, que ha intentat un rècord d'Espanya de 600 metres i s'ha quedat a escasses 2 dècimes. Explica'ns què ha passat. No, res, que hagi passat res, potser hem sortit una mica lents, però bueno, és que el 600 té això, té molt poc marge de millora, tens que calcular molt bé els ritmes. He intentat a partir del 300 donar-li una mica de marxa més, però ho he pagat una mica a l'última recta, que se m'ha fet bastant llarga, i sento que he desconnectat una mica, però bueno, jo crec que era molt just de forces, i bueno, és començar a entrar. Al final 600 metres no són 800 metres, i sabem que si calculem bé estarem a la lluita dels 800, o sigui que dintre del que cap estem contents. Aquí veig que tens una petita senyal, no? De la guerra d'avui. Bueno, era perquè anava molt en sobre de la llebre, que al final és el meu amic i company d'habitació, i res, ha sigut que jo anava molt, em poso sempre molt a sobre de la llebre i sempre acabo rebent una mica de tocs, però res de l'altre món. Bueno, doncs a preparar-se, que venen emocions fortes, no? El Campionat d'Espanya, Tòquio, no? Sí, o sigui, el que té el sistema espanyol és que s'està semblant a l'americà, que no et pots dormir i que si no et guanya ja no uns dels que ja estan formats, sinó dels que venen per a baix, que venen amb molta gana, amb molta ànsia, i tens que estar al 100% perquè si no et quedes fora. Doncs vinga, per totes i molta sort, i gràcies. Moltes gràcies.